estem amb el Marc Vidal, que fa el vi Borretes, i la seva bodega es diu Marc Vidal Balar, i és molt petita, perquè té 2 hectàrees només, i només fa vi Carinyena, i ens explicarà el que fa i quina és la visió del món del vi i del seu propi vi. Bé, jo tinc, com he dit, 2 hectàrees de Carinyena, i la meva idea, la meva filosofia del vi sempre ha sigut a partir del cep i de la varietat Carinyena, que era la varietat que jo tenia a les finques i que vaig apostar en ella, és buscar una enologia, buscar una forma de transformar el raïm pensant en la Carinyena, intentant transformar els punts forts, intentar-los potenciar i intentar convertir els punts dèbils en punts forts. La Carinyena és una varietat que té molta acidesa i té molt color. Llavors vaig veure que en tanta acidesa i en tant color necessitaria una criança molt llarga, que l'acidesa seria primordial per a aquesta criança i que el color m'aguantaria perquè tenia molta quantitat. Tradicionalment la Carinyena és una varietat que s'ha fet servir per a corregir altres varietats. En copatge és perfecte, però sola és una varietat una mica difícil. Llavors vaig agafar i vaig veure que necessitava una criança molt llarga. Vaig optar per botes de fusta usades, perquè sabia que necessitava molt temps de fusta. Si ficava molt temps en fusta nova, podria tindre gustos molt forts de la fusta. El que buscava era la microoxigenació. I llavors, doncs, bueno, ara estic servint vi del 2004 i des de fa un any aquest vi que està realment comestible. Ja saps que m'ha impressionat que serveixis vi del 2004 i estem a l'any 2012. Inclús este vi l'any passat, o durant el 2010, no estava apte per al consum. Tenia encara molta acidesa, algunes arestes i és un vi que té potencial per a... Un bodeguer veí s'ha xivat i diu, no, és que aquest no viu del vi. Sí, és clar, és un projecte petit, evidentment no puc tindre ni empleats ni costos molt grans perquè vendre un vi del 2004 al 2012 comercialment no és possible. O sigui que tens una altra feina. Tinc una altra feina i això ho faig... Però també relacionada amb el sector agrícola. Sí, treballo a l'IRTA, que és una empresa pública, i dediquem a la investigació agrícola. Hi ha una finca a la Terra Alta, fem els 3 cultius mediterranis, olivera, vinya, ametller, i jo treballo al camp. I bueno, aquesta és una mica la meva història. Molt bé, doncs un plaer parlar amb el Marc, que també és un descobriment. Molt bé, moltes gràcies.